Desperta Catalunya, són les 8. Som al matí de Catalunya. La seva pell, segurament, al rei Felip VI de Borbó li deu costar això de llevar-se d'ençà, que és cap d'un estat que, quan ell ha arribat al tron, que ha trigat a arribar-hi, s'ha trobat que la corrupció inunda les institucions, els partits polítics, fins i tot la seva institució està esquitxada per la corrupció, un estat on hi ha una crisi sobre què ha de ser, hi ha una part que en vol marxar, i alhora, l'única festa en la que es deu distreure, que deu ser la final de la Copa del Rei, que ell n'és el protagonista i en principi hauria de ser un esdeveniment lúdic, es troba que la delegació del govern espanyol a Madrid decideix coartar la llibertat d'expressió i convertir en un malson polític el que hauria de ser per ell la festa. La festa en la que la gent, en principi, el veu en actitud distesa. I, en canvi, ara és motiu d'enfrontament i, precisament, mostra de la divisió de la nació que ell representa. I tot per unes estelades en un camp de futbol. I, un cop més, també per un partit de futbol, pendents dels tribunals, avui. No descarteu que sigui el mateix rei d'Espanya, que al final, un dia d'aquests, se'n vagi a les Corts espanyoles i els hi digui, escolta, això del dret d'autodeterminació m'ho podria aplicar jo? No per Catalunya, no per Euskadi. I mira, això ho tindríem solucionat, perquè segur que en aquest cas els grans partits es posen d'acord. Però què deuen pensar la Unió Europea de tot plegat? A Espanya no en tenen prou amb repetir eleccions que ara converteixen les finals de la Copa en una crisi política per unes estelades. Farem veure que no està passant, deuen pensar. En qualsevol cas, avui no li preguntarem sobre això al negociador europeu del TTIP, Ignacio García Bercero, perquè aquí sí que les implicacions econòmiques són molt, molt importants en aquestes negociacions que tenen amb els Estats Units. I avui comprovareu, quan el sentiu, quins criteris pesen a la Unió Europea quan es tracta de tancar acords amb els mercats.